Som a Mata de Pere, en aquesta font tan castissa i ben protegida que recorda una tartana. Poc després d'iniciar el camí del Girbau, ens crida l'atenció aquest pou que conserva una bomba amb què pouaven l'aigua ja fa uns quants anys. Hem vingut a veure forns de calç, i aquí tenim el primer. En aquest croquis tenim una síntesi de com funcionaven. Quan encara no es coneixia el ciment, es construïa amb morter de calç i sorra. Aquest és el forn d'en Corcola, que es conserva força bé. Té una part obrada i la ruïna de la casa del calcinaire. En aquests paratges hi ha molta pedra calcària que l'extreien a mà o amb l'ajuda de la dinamita i calia traslladar-la al forn. Per evitar transports, els forns es construïen a prop de les pedreres de calç i per això aquí en trobem més d'un. Forn d'Anton, amb la boca ben conservada i una olla de mides considerables. Es diu que els forns de calç d'en Corcola i d'Anton formen part del singular patrimoni socioecològic de Mata de Pere, testimonis d'una important activitat econòmica al voltant del Turó dels Rossos. El Mont-rodon és una muntanyeta que fa frontera entre els termes de Mata de Pere i Castellar del Vallès. És un bon punt de guaita d'aquesta part de la comarca vallesana. Can Torres és una masia de les grans de Mata de Pere. S'ha dit que a la seva rodalia la natura hi és mestressa i que pot presumir d'un magnífic paisatge. També que la casa situada en una plana i rodejada de boscos és un bon lloc per dedicar-hi una excursió. Com veiem, no és habitada permanentment, però sí que hi ha qui en té cura i puja molt sovint i vetlla pel seu estat de conservació. A la part més occidental del morral de la Codoleda hi ha la boca d'entrada de l'avenc de la Codoleda, una de les cavitats més visitades del massís. Hi ha qui és, on posàvem les escales. Sí. Recorda, perquè esclar, per aquí era molt estret, també per aquí era més ample. Si podia recuperar, perquè aquí és que no podies posar els dits de l'escala perquè quedava enganxada allà. Sí. I t'agafaves a la corda i t'espinjaves. La corda, remuntaves i podies sortir per aquí, perquè aquí era molt complicat de sortir. Com veiem, la boca és molt estreta,
En entrar-hi cal baixar a plom un pou de 15 metres que ressegueix una gran columna. El desnivell total és de 32 metres i el recorregut de 145 metres. Va ser explorat per primer cop l'any 1918 per membres del Centre Excursionista de Terrassa. Un grup del mateix centre va aconseguir l'any 1981 sortir per l'altre extrem de la galeria més llarga.